València és la capital del futbol. Ningú ho qüestiona. El Llevant, sensacional, deixa d'estar a segona. I junt al Villarreal ofrenarà la patrona, mare dels desemparats, els trofeus que en lluita bona guanyarà per tots els camps. I és que parla en valencià l'afició per tota Europa. Per Europa i més enllà. I tu calla poca ropa, que ara vaig en castellà. Mirándose con tristeza la pelusa del ombligo, llevan gacha la cabeza los seguidores de Figo. Árbitros y comités, por ser equipo tan chulo, te hicieron flaco revés, sin pudor ni disimulo. Madrid, tenéis lo que os merecéis. Anda y que os den por el cuarto lugar en la tabla, que el primero, la Liga y la UEFA, se la ha ganado Valencia. ¡Aún Valencia!